L'Atlètic de Madrid no és campió d'Europa, però sí que és campió del món. A la temporada 72-73, els madrilenys foren campions de Lliga i això li dona dret a estar en la temporada següent en la Copa d'Europa. Els matalassers signaren una campanya extraordinària en la màxima competició europea i això els va permetre arribar a la seva primera final. El conjunt madrileny estigué molt prop de guanyar, però finalment s'imposà el Bayern de Múnich. Guanyar la Copa d'Europa et classificava a la Copa Intercontinental, que t'enfrontava contra el campió de la Copa Libertadores, que en aquell any fou el Club Atlético Independiente. A pesar de tindre el dret a disputar-la, els alemanys no van voler anar. El motiu de l'absència? Doncs que als bàrbars no els feia gaire gràcia enfrontar-se contra equips sud-americans per la seva agressivitat futbolística. També van posar el motiu de que hi havia certa incompatibilitat en el calendari. Per tant, qui anà en substitució del Bayern de Múnich va ser l'Atlètic de Madrid. En una final d'anada i tornada, l'Atlètic de Madrid s'imposà al club argentí Club Atlético Independiente i, d'esta forma, es proclamà campió de la Copa Intercontinental, la qual és considerada com la predecessora de l'actual format del Mundial de Clubs. A més, l'Atlètic fou l'únic subcampió d'Europa que va poder guanyar una Copa Intercontinental. 50 anys després, els madrilenys s'han classificat per l'actual Mundial de Clubs. Creieu que van a revalidar el títol? Vos llegisc.